Des de que era ben petita, tenia crec que 4 o 5 anys, volia ser biòloga. M'agradava la natura i sempre he estat molt curiosa. El que volia era entendre els éssers vius, entendre com funcionava la vida. Les matemàtiques a mi em semblaven fantàstiques, apassionants. Era el poder de resoldre preguntes, de poder pensar pel meu compte i aportar solucions. Vaig descobrir una carrera que és d'enginyeria biomèdica i em va semblar la millor carrera del món, perquè realment, si tu ets enginyera biomèdica, tu el que fas és treballar amb la millor màquina que existeix al món, que és el cos humà. El que t'agrada no t'importa que sigui fàcil o no. Lo vols fer i punt. Jo puc fer el que vulgui i si m'interessa la ciència puc ser científica. La ciència s'ha de poder aplicar a resoldre problemes reals perquè tinguem una vida més fàcil i més feliç. M'emociona veure que la gent es recupera, que recupera la seva vida, que s'enamora, que és feliç, que una malaltia, un trastorn que hagués pogut canviar completament la seva vida és d'alguna manera reversible i pot aquella persona retornar al que ell vol ser o al que ella vol ser. Està molt al costat de les persones que pateixen, de les persones que estan malaltes. Això m'aporta molt com a persona. M'agrada molt la sensació de que estem obrint camí, que estem descobrint coses que ningú sap. Això és com una cosa que té la nostra feina que és superfascinant. En el moment en què ets el primer de fer un descobriment, d'entendre alguna cosa. La ciència és necessària per resoldre els problemes que té la humanitat avui en dia. Sense ciència no ens en sortirem. Dedicar-se a la ciència és un dret de les dones. Dedicar-se perquè t'agrada la ciència. El que jo somio és que la tecnologia cada cop sigui més accessible per tothom. Al final la tecnologia s'ha incorporat a les nostres vides i el que volem és no deixar ningú enrere. M'agradaria que es continués posant al centre de tot plegat la persona. M'agrada molt tenir l'oportunitat de treballar amb gent de diferents disciplines, de diferents països. En general, com més diversitat millor, perquè el fet de veure un problema des de diferents angles és el primer pas per poder-lo resoldre. Si no tenim diversitat en la gent que crea aquesta tecnologia, la tecnologia que creem no és diversa. I necessitem moltes dones i moltes noies que s'apuntin a carreres tecnològiques. No ha de ser una cosa com ser la rara perquè estàs estudiant una carrera de ciència o tecnologia. No, has de ser com uau. Crec que és algo admirable. Tens unes altres necessitats i unes altres maneres de veure la vida i de sentir. S'ha d'adaptar el lideratge actual a aquests valors de la dona. És una necessitat del món científic aquesta visió femenina. A una dona que comença en aquest camp li diria que no tingui por. És una feina preciosa. Que et puc dir que la meva feina m'apassiona. Les matemàtiques a mi em fan feliç. Sento que estic on volia estar. Tu també hi tens molt a oferir. Dona Ciència, dona Tecnologia. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.